Imagina que vas a un restaurant i demanes el teu plat favorit, una sopa. És la que més t'agrada, però quan te la porten et trobes que hi ha una mosca dins el plat, a què la tornes. I això que és el plat que més t'agrada. Voltaire va dir que una paraula mal posada, mal dita, en el millor discurs del món, espatlla tot el discurs. Ja et pot agradar tot el que vulguis aquest plat o el discurs. Si hi ha una cosa que ho espatlla, per petit que sigui, tota la resta es fa malbé. Per això Proverbis ens diu que la paraula ben dita és com una poma d'or amb una figura de plata. Déu pot tenir el millor discurs del món, de l'univers. El problema és que els portaveus de tant en tant fiquem paraules que no devem en aquest discurs a l'hora d'explicar als altres. Quina pena, oi? Jo et prego, t'imploro, a que intentis no respondre malament, ser agradable, parlar el millor possible, amb el millor somriure, els que t'envoltin avui, perquè realment acceptin aquest discurs, que és el millor.